és una persona a qui no li sembla bé que els pantans estiguin plens. Hola, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Ui. Bona tarda. Treu l'efecte d'això del Renfe. No, si està tret. No. En teoria s'hauria de sentir bé. Perdoni, és que és culpa meva. Soc jo que els parlo des de sota l'aigua. Des de sota l'aigua? Sí. Però des d'on truca vostè? És que els truco des del poble de Sant Romà de Sau. Ai! On és això? El Sant Romà de Sau és el nucli de població de Vilanova de Sau que està dins del pantà de Sau. On va el campanar? Vale, vostè truca des de baix? Sí. Viuen sota el pantà, vostès? Sí, fa anys ja. Però com és que es van quedar allà? Bueno, jo i 23 veïns més que ens hi vam quedar el 1962. I tots els que han anat naixent. En total som 64 habitants. Però com és que s'hi van quedar allà? És que no entenc. Home, per amor al poble, per amor a la terra. Voldrà dir per amor a l'aigua, perquè... Per amor a la terra, diu. Que xollo, I com s'ho fan per respirar, perdoni, Bueno, com tothom, de tant en tant anem traient el cap per agafar aire. Deu sortir constantment, deu anar pujant i baixant constantment, no? Sí, al principi sempre anava molt ràpid pujar i baixar, però amb el temps, i ens hem anat entrenant, hem anat ampliant la nostra capacitat pulmonar, sobretot les noves generacions. Ara el meu fill pot estar més de 20 minuts seguits sota l'aigua i sense respirar. I també hem après a parlar tots, hem fet uns cursos, uns cursets, uns tallers, per parlar per telèfon sense empassar-nos l'aigua, que em pot comprovar. Home, si ho fa molt bé, doncs sí. De totes formes, perdonin, m'han fet esperar molta estona. Ja porto més d'1 quart d'hora sota l'aigua i hauríem d'anar acabant la trucada. No es preocupi, això que... Per què no puja vostè a fer la trucada des de dalt? No, ja hem pensat, però és que fora l'aigua no hi ha cobertura.